des de la Generalitat es va demanar doncs, que tots els pobles fessin un acte. Nosaltres hem fet, doncs, evidentment, a través del Consell Comarcal i de tal com són, hem fet un acte comarcal, no els que hem convidat a tots els ajuntaments de la comarca i també a totes les entitats. I bé, hem vingut aquí al monestir de Sant Pere de Casserres, on hem cregut doncs, que és un lloc emblemàtic per la comarca, i avui doncs, hem fet aquest acte parlant una miqueta sobre el pla d'avaluació que hem fet, s'ha llegit el manifest i ara doncs, bé, s'ha hissat la bandera LGTBI que estarà aquí al monestir fins dimarts. Bueno, aquest pla era un pla doncs, que s'estava treballant des del 2016 i era important fer. Sí que som conscients doncs, que hi ha alguna coseta doncs, que bé, els aconteixements desgraciadament que hi ha hagut en aquests últims anys faran doncs, que s'hagi de canviar alguna coseta, però bé, és un pas important que crec que estem fent aquí a la comarca, l'hem fet juntament amb l'entitat tal com són. Hem de ser conscients que el pla comarcal LGTB de la comarca d'Osona va ser el primer pla LGTB a nivell comarcal que es va fer a Catalunya, és a dir, vam ser pioners o el conillet d'Índies en aquest àmbit i, per tant, la idea és seguir aprenent dels altres plans que s'han fet a tota Catalunya i que pugui donar uns resultats, que al final l'important és treballar per les persones LGTB i per tota la ciutadania i no tant tingué un gran pla per presentar, que no és l'objectiu. Cada cop doncs, la gent accepti més el caire LGTBI i de mica en mica doncs, puguem normalitzar tota aquesta situació que a hores d'ara, per desgràcia, no està normalitzada.